Estàs escoltant Ràdio Fima. Carla, una cosa. Molt bon dia, bona tarda, bona nit. Quan sí on sí que estigueu escoltant aquesta locució... Benvingudes a Sonades! I avui farem la intro especial. Tapeu-vos les orelles, sisplau. 1, 2, 3 i... Puja el volum que no em vull sentir, la música no està prou forta. Puja el volum que no em vull sentir, les sonades. Les sonades. Un podcast presentat per Carla Soler i Marina Francisco. Bueno, queda clar que no havíem assajat, no? No, queda claríssim. El record d'aquelles nits de Nadal, un any més recordant que no hi ets, em creia fer-ho tan bé, em creia tan diferent, però ara no hi ets i sense tu fa tan fred. El record d'aquell llit, el record d'un petó, el record d'aquelles nits de Nadal, on tot era especial, on el temps m'era igual, cada instant era un regal de Nadal, cada instant era un regal de Nadal. I ara tot sol, recordant que no hi ets, i aquelles nits que mai més tornaran. He perdut tant de temps intentant-te trobar, però ja no hi ets i sense tu fa tan fred. El record d'aquell llit, el record d'un petó, el record d'aquelles nits de Nadal, on tot era especial, on el temps m'era igual, cada instant era un regal de Nadal, cada instant era un regal de Nadal. Sort en tenim de la Mireia. Bueno, benvinguts a un episodi molt passat de voltes. Avisem, Tant que internament hem dit que avui fem un sopar de bojos. sense sopar. Comptarem amb Música en directe per Mireia Vilaseca. intervencions tocapilotes, Iups. I l'entrevista al nostre convidat especial, Aleix Otem, que el tenim aquí sentat. però antes, Avui parlarem de... per què collons no teníem prou amb la crisi a la vintena que també ens hem de trobar amb la crisi de cap d'any? En fi, ja ho arreglarem l'any que ve tot això. De moment, seguim sent nenes de la generació Z i fem un puto podcast més. Sí, ara està molt de moda, però bueno. Sí, irritant. Mira, ara semblem la Renaixença, amb música en directe. Quasi. Vale, vinga, presentem el tema. 3, 2... 1... Tenim una crisi existencial! Tota teva, Mireia. Of yourself.
next year all our troubles will be miles away. Once again, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us will be near to us once more. Vinga, doncs som-hi amb la... Jo crec una mica la nostra secció... Bueno, la meva secció preferida. Potser perquè és molt ràpida, no sé. Perquè dura poc. Una tirita de secció. Sí, literal. Vale, es diu A Potogàs i bàsicament direm com les notícies de les últimes setmanes o que estan per venir en un minut. Intentant llegir el millor possible. Li dono, Vale, comences tu, Quin episodi més intens. I... temps. En l'àmbit de les estrenes, Júlia Marsol, la del Minidap, estrena un tema amb l'Axis. dilluns surt Comiat, el primer single de la companyia teatral La gent tendra, codazo, codazo, guiño, guiño. Jo dic que aquest... Ja, Jaquet. Segueix, segueix. ha tret Vora del foc. La francesa Faldes i Llum treuen Pussycat Dolls i Pussycat Dolls afòniques mix. Venus treu Carmen se fue, una cançó dedicada a la seva trompetista. Carmen, t'estimo. Entre les notícies destacables, Aquesta setmana s'ha dut a terme la segona festa de l'Hospizona amb artistes com Werio. les nominades al Gaudí a millor música original són Clara Pella per Wolfgang, Ernest Pipó per Romeria, Canting Rai per Cirat, Nicasson per Estrany Riu i la guanyadora del Gaudí és, ho descobrirem el 8 de febrer. i les efemèrides que estan succeint. Roba Estesa plegat definitivament les calces dels escenaris, 6 segons. Cristina ha guanyat OT, nada más que decir señoría. Jorge Di Maria arribat plegant, treuen Rossinyol el 9 de gener. I el tio caga en 6 dies! Vamos, temps! Mare meva, tu. S'ha de practicar més. En fi. Bueno, pues què, segueix? Seguim. Li donem pas una altra vegada a la Mireia. Trobar les paraules per dir-te el que sento, però sentir-me dèbil i fer-me enrere. No sé si t'agrada que t'escrigui quan ets tan lluny de mi. No sé què em penses ni si et sents com jo, i potser quan et tingui al davant seré capaç de dir-te tot allò. I potser quan et tingui al davant no m'atreviré a dir res. Donar-li més voltes a tot el que ha passat, tornar a recordar cada moment, fer infinit aquest instant. Tinc tanta por de fer-nos mal, però no puc evitar pensar que m'agrades i ja està. I potser quan et tingui al davant seré capaç de dir-te tot allò. I potser quan et tingui al davant no m'atreviré a dir res. I potser
potser sento que ja no cal, que ja ens entenem i no vull parlar. I potser quan et tingui al davant no m'atreviré. Bueno, doncs va sent hora ja que fem passar el nostre convidat especial perquè ens doni una mica de conversa entretinguda. Sí. A mi m'han vengut aquí que sou unes tiktokers i que ho feu tot de puta mare, no sé què, divendres va passar una cosa i per mi Marina, sou això unes ho havies tiktokers de de merda. O sigui, a mi m'han explicat que divendres passat, aquí la meva companya i jo, Marina, vente pa acá, por favor, vam treure les que faltaven, adulta funcional, i aquí no s'ha fet ni una puta menció, ni ningú ha dit res, i aquí la vida sigue i va tirando, saps? Home, és que... No, ara sereu tiktokers amb nosaltres i heu de fer el tiktok d'adulta funcional. I us aixequeu, poseu el cul cap allà i per favor comenceu a fer una mica de les coses. Que aquí està tot massa maco com per ser adultes funcionals. Tira, tira. Ells també, òbviament. Vinga, Jo també t'explicaria. tothom cap amunt, va. És molt fàcil. Està greu, això no estava planificat. No hi havia guió. És que no ens heu ni mencionat. No, mira, és molt fàcil. Heu d'aixecar una mà, l'altra. És una mica complicat amb el micro, ¿vale? I quan soni el trombó fer... No, és que no hi ha lletra, és trombó. O sigui, Aviam. fa adulta funcional... És dijous, jo crec que és dijous. Ja, Estem però en una llibreria, estem escoltant un podcast i tothom tenim putes obligacions. Llavors, el divendres es va fer un tema on seguíem parlant de putes obligacions, que és ser funcional. Moltes vegades no va així la història, llavors la cosa és que ens venia de gust fer un TikTok amb vosaltres. Has sigut obligat a venir aquí. No, ningú l'han collat del coll ni ningú ha vingut cap aquí. Així que, Marina, noies, foteu-li el play perquè m'està fent vergonya. Gràcies. Bueno, pues, Becària. Uau. No sé, és la no. Però que ens fiquem davant de la càmera, no? Sí, vull dir... Ja he perdut la que diu els TikToks. Jo soy no sabem fer TikTok. I si ens acotxem així, saps? Una mica de pla. Estava quan te Vale. Vale. Però poseu-vos de peu. És que si no te veus, clar. Però ja està bé, està quedant una mica. Sí. Sí? Vale. Serà que fem una foto. Vertical, vertical. És un TikTok. Així? Sí. Vale. Preparo, així. Bueno, com sigui. Vale? Vale. És molt directe. Let's go, Marina. Faig compte enrere. Vale. Faig compte enrere. Espera, torno. Perdó. Vale, 3, 2, 1. Vale, espereu, 3, 2, 1... Ja està, no? Podem seguir, no? Ja tenim clip viral Sí. d'aquí al Palau Sant Jordi. Perquè aquí ningú treballa per quilòmetre zero. Ara sí, no? Bueno, ara sí. Presentem un actor cantant i lo que surja. Potser l'heu vist a la sèrie de 3 Cat Jo Mai Mai i un dels seus últims projectes és Capitalismo, Sexo i Otras Drogas. Aquest any ha estrenat els seus primers singles d'un disc que veurà la llum el proper 2026. Avui ens ve a parlar d'una de les seves últimes estrenes sobre l'evasió i les festes. Amb totes vosaltres, Aleix Otem! L'altra becària. Algun dia ens faran... Estic pensant... Ah, vale, compartim micro, ara? Sí, noia. La precarietat i esas coses. Això és molt esclar. Sí que és molt de becària. Això no és... Merci. Bueno... Què tal? Molt bé, estic nerviós, T'hem enganyat? T'hem assentat aquí? No, però públic en directe i tal, posa nerviós. A veure. A veure. Ara ens fiquem en mode entrevista en sèrio.
Vale, primer de tot, jo tinc una pregunta per començar a parlar sobre l'estrena de Disneyland. Què et va inspirar amb la frase em brilla el cul? Em brilla el cul, eh? És que, o sigui, vaig llegir la lletra i vaig dir LOL! En plan, perfecte. No, rollo en plan... rollo yo hago mi camino y como hago mi camino, pues la gent que m'ha posat com obstacles, tal, doncs jo segueixo com treballant per poder aconseguir com els meus objectius i tal, mentre tu em vas criticant, llavors, com jo voy siguiendo pa'lante, no, pues et quedes darrere mirant com em brilla el cul, ¿sabes? Slay. I l'altra pregunta que ens té una mica així intrigades, aquesta festa que es comenta a la cançó, on és i quan és? En plan, podem venir? Podeu venir quan vulgueu, vosaltres i tots els d'aquí, clar que clar. I on és? En plan, com trobem aquesta festa? La trobareu... No queda molt. Ah! Uau! Sí, al juny veureu. Sí. Al juny hi haurà festa. Molt bé, ens ha sortit bé la jugada. Podem fer un TikTok a la festa. Vale, pues també més preguntes que tenim. Vale, seguim. O sigui, Disneyland és el segon single del teu disc, com hem dit, que sortirà ara... Bueno, no sé si hi ha data confirmada, però és el 2026. Tindrà 10 cançons. Com es dirà aquest disc? Es pot dir? No es pot dir, però perquè no té nom. O sigui, jo tinc bastant clar el nom, bueno, tinc com 3 opcions, però com és el meu primer disc, vull que estigui com ben pensat i tot té una estructura i tot té una idea, llavors no vull posar un nom qualsevol i tinc com 3 opcions, llavors no m'estic fent interessants, o sigui, real no ho sé. I ens pots dir les 3 opcions? No, perquè després potser és una quarta. I ens pots dir una descartada? És que no he descartat cap. Ai. Bueno, hi ha una que la tinc allà més o menys, però és que la trobo com molt bàsica, que és Alter Ego. Llavors, com la Sara Roy. El meu alter ego. Són tan horribles. Vale, jo també tinc més preguntes. Bueno, o sigui, vols parlar una mica de què va Disneyland, explicar-nos també... Sí, o presentar-te. Clar, perquè per aquí m'ha Festa. Sí. Bueno, soc actor i cantant i bueno, m'agrada molt el que és com tot l'àmbit artístic, la performance, la performativitat. Llavors jo amb la meva música el que estic buscant és com aquest entremig de fer música i actuar, perquè al final estàs sobre un escenari, encara que cantis estàs performant i actuant. Llavors vull com portar aquesta part més performàtica i la meva part interpretativa a la música i reivindicar. I què tal? Com ho portes? Sí, va bé? Sí, va bé. L'únic que encara no he fet cap bolo, llavors no ho sé si anirà bé o no. Esperem que sí. Però sí que estem preparant ja coses i la veritat que està tenint tot bastant... està començant a agafar forma i tinc moltes ganes de que surti perquè s'està creant un equip perfecto. I ja com des de sempre, o sigui, tenies clar que et volies dedicar al món artístic, et passava més algun cantó que l'altre, rotllo cantant o actor? Sí. O sigui, jo des de petit no sabia que em volia dedicar a res artístic perquè no sabia que era una professió. O sigui, clar, jo ho veia, ho disfrutava com a espectador i no sabia que allò era una feina, saps? No sé, algo molt raro. I llavors ja quan m'ho vaig començar a plantejar i tal, em vaig com formar molt més amb el que és el tema de la interpretació, perquè és amb el que vaig començar des de petit i alhora doncs, anava descobrint la música, però sempre amb la música m'he sentit com bastant més insegur i tal. Llavors ara quan començo a trobar el meu camí és quan he trobat el moment per treure la meva música. També parlàvem de Disneyland, és el teu segon single i el primer és Àngel i Dimoni i jo no entenc o sigui, les majúscules i minúscules com perquè estan en plan, o sigui, espera, ho comparteixo. T'entenc. Àngel és en majúscula, I majúscula, D majúscula, I M minúscula, O N majúscula. Sembla una contrasenya de la wifi. Total, No m'havien preguntat mai. Doncs perquè al final de la cançó acaba amb Àngel i Dimoni, o sigui, jo cantant Àngel i Dimoni, i
la paraula dimoni vam decidir com que es distorsionés, rotllo, que portés aquesta part més com més infernal, algo més endemoniada, i com sona com bastant distorsionat el dimoni, doncs ho vaig com voler representar a la lletra. Joder, de tot pensat, I jo he de confessar que no sé per què a vegades quan escric pel WhatsApp poso una majúscula. 100% en plan de sobte, vale, la A majúscula. Però a mi m'encanta estèticament com queda això. Sí, m'encanta. Sí. Esteu fets l'un per l'altre, mira. Des d'aquí, sisplau, feu-vos amics. Ens podrem escriure així. Sí, total. Tot el xat, en plan... I, o sigui, el disc, quin concepte, cap on va el disc? O sigui, de què parles? Al disc hi ha bastants estils, però perquè també m'estic com trobant a mi com a cantant i músic, i llavors hi ha bastants estils diferents, hi ha com pop, techno, alguna balada, una mica urbano, com amb Àngel i Dimoni, no? I hi ha una mica de tot, que també és amb el que em sento bastant, que em representa bastant. I la pregunta? O sigui que... no és el primer que li passa. O sigui que cap on està enfocat el disc? Rotllo temàtica? Vale, sí. Sí, jo crec que no m'expresso bé quan ho dic, però és com... O sigui, jo reivindico els meus drets i els drets del col·lectiu LGTB d'una forma com passiva, però en el sentit de normalitzant molt com jo visc ser del col·lectiu, que és normalitzar-ho com qualsevol altra cosa. Llavors a les meves lletres parlo d'amors o sexe o el que sigui des d'un punt normal, com és qualsevol cosa. Llavors és com, vull normalitzar tot això com d'una forma molt natural, per dir-ho, o sigui, el passiu de forma natural, saps? I això. Bueno, realment com ho fa, per exemple, la Muixca, que mai ha dit bueno, ja reivindiquem els drets del col·lectiu, no sé què, però és com, she's just lesbian. En plan... Exacte, rotllo que no cal la bandera, però també cal, o sigui, vull dir, em sembla bé tot, però a mi em representa més fer-ho d'aquesta manera i em sembla també una opció, que amb la que molta gent pot connectar també. Puc fer una pregunta super sectorial, en plan, i sectària? O sigui, estàs a Crea Music. Sí. I el Joan Liaño, el seu últim disc, també va com molt per aquí. No sé, en plan, què he dit? Les últimes adquisicions de Crea Music? Està apostant, jo que sé. Sí. No, sí, mira que conec el jefe i tampoc diria... Ai, és lo más. Que aposta molt pels drets del col·lectiu. Perdó. A vegades m'he de callar la boca. No. És que crec que o sigui, et vam conèixer en alguna festa, però no recordo ben bé quina. Els Premis Crit, crec, no? Sí. Sí. Som tan horribles. No? Els vam conèixer els Premis Crit. Tu hi eres. Bueno, potser no, no ho sé. O sigui, jo sé que ens vam posar com en contacte algú... És aquí o a la festa del Joan Liaño? Perquè si no, no sabríem dir-ho. No, jo no estava allà. Ah, doncs sí, els Premis Crit. Bueno, ja està. No sé. Una reflexió. Introdueix-te el nou tema. No estic sembrada. Vale. Avui venim bàsicament ja a parlar de la crisi dels 20. Com la portes? Nosaltres fatal, però literal. Ja, no... Jo també és el que sempre parlo amb els meus amics, o sigui... Ho porto fatal... Bueno, és que depèn molt del dia, però... Rotllo als 20 bé, 21 bé, però comences a sumar i no mola. Saps? A més, és com que comences a pensar en quan tenies 20, que tinc 23, però ja lo veo como muy lejano, saps? I me raya, no sé. Sí, 100%. I jo començo a pensar, rotllo, vale, vull treballar d'això, però no sé si vull treballar d'això... Però... No mentidera, no saps de què vols treballar. Sí. No vull treballar. No, clar. Jo tinc una crisi molt forta. Però tu saps de què vols treballar? O sigui, clar. Estem treballant aquí totes, però estàs convençut de que vols treballar d'això? Per dia sí, o sigui, sí, 100% em vull dedicar a això, però és una feina molt inestable. Llavors, bueno, no sé, suposo que també m'agrada aquesta inestabilitat, però a vegades és molt caòtic i has de saber, o sigui, aprens a com conviure amb això i quan creus que ho has après a conviure de cop bajona otra vez, saps? O sigui, és que són molts picos. I què diries que és lo pitjoríssim de la vintena? Bueno, del que portem de la vintena, és que, a veure, encara ens queda, És que, o sigui,
És que també la vintena és tan rara perquè de sobte és com... tens amigues que s'estan prometent, tens amigues que s'estan plantejant tenir fills i després estàs Amigues que comença la carrera. Sí. I després estàs tu ficant-te a plorar perquè se t'ha caigut la truita de la francesa en plan al terra. Total. Llavors, o sigui, què és el pitjor per tu de la vintena? Bueno, sí, suposo que com aquesta comparació de que veus amigues que tenen ja un contracte firmat per no sé quants anys de feina per tal, com una estabilitat i de cop tu no. Tens amigues que tenen un contracte indefinit? Sí, però també aquest dilluns vaig anar a casa d'una amiga que inaugurava un pis perquè s'han compromès i té la meva edat. Llavors és com molt random tot. Hòstia. I el millor? Ja que estem, posem una mica d'alegria, perquè si no... El millor, doncs que encara som joves i tenim molt per fer. I crec que ara és el moment de que ara que tenim l'energia hem d'aprofitar i dir que sí a tot. Uf, jo no sé si tinc l'energia. Aquí on la veus, ella diu que no a tot. Ah, bueno. Però jo crec que ara tenim molta més energia que d'aquí 10 anys. I segur que l'any que ve, saps? Esperem que sí. O sigui, nosaltres sempre diem en plan que una d'aquestes dues ens doni una mica de la seva energia perquè nosaltres estem fatal. Sí. Tu sents que tens energia? Avui no. No, justament avui no. Però sí, bueno, no sé, depèn el dia. Hi ha dies que dormo una merda i dies que dormo com un muntó, saps? No sé, depèn. I ens posem intensos. Let's, no sé. D'aquest any? Què és el que has après de tu aquest any? O sigui, què t'emportes cap al 2026? Clar, perquè estem en el canvi d'any, any nou, no sé què, propòsits, putes merdes que no farem. Vision boards. Jo vull fer un vision board. Funciona. Has fet un vision board? Jo el faig cada any. O sigui, funciona, No li 100%. diguis, perquè demà ens tindrà totes retallant paper. Totes santades jornades de formació i cohesió, vinga. Total, no. Bueno, a mi em funciona. L'any passat no el vaig fer i no va anar tan bé, fíjate, saps? O sigui, a mi em va bé. Que no va anar tan bé, tio, si estàs protagonitzant sèries de 3CAT. No, coño, però... no sé, o sigui, que al final tu també tens uns objectius i sempre quieres más, no? Llavors, bueno, no sé... Aquest any l'he sentit més planero, llavors espero que 2026... Bueno, és que sento que serà un bon any. Perquè és per ell, 100%. Pot ser. És per ell. 2020 també ho era, És veritat. És que... Sí. O sigui, però també dir-te... Vull dir que crec que sempre ens passa, quan estem dins de l'any, és com, en plan, no he fet absolutament res interessant, no sé què, tal, i és com... a part que has protagonitzat, estàs traient l'any vinent un disc, en plan que l'has cogut? Cos? No. L'has fet xup-xup Ja. durant aquest any. Vull dir que també és com... A vegades tenim molt de síndrome de l'impostor i crec que és només quan estem dins de l'any. Quan sortim és com, ho vaig fer tan bé anteriorment. Ja, 100%. Bueno, jo sempre, com ho dic amb els meus amics, que o sigui, no sóc conscient de res del que vaig fent, llavors és com... projecto com... El Jordi és el meu amic, no? Pues dic, uah, Jordi, que fort, acabes de fer una sèrie. Saps? O sigui, llavors és com quan veig que... Has fet una sèrie? No, en plan, projecto el que he fet jo, saps? Llavors és com, dic, uau, que fort, que guai, no? Però des de mi no ho sento així. Perquè és com vas vivint el dia a dia i no ets conscient de res. I és tot molt, com molts estímuls, no? Llavors pues, em funciona molt com projectar-ho amb amics i dir, hòstia, has fet això? Que guai, que tal, saps? Ja està bé. I la següent, fem la següent pregunta? Sí, digues. Vale. Bueno, no fes-la tu. És que a vegades sento que xerro molt. És que xerro? No. Ja. Aquesta? O aquesta? Clar. Aquesta? Vale. Vale. I quan, o sigui, mires endarrere i recopiles tot el que has fet aquest any, què és el que més et sorprèn que hagis fet? Digues alguna molt random que hagis fet aquest any. Uf. No ha de ser... O sigui, pot ser molt random. Hòstia, és que moltes coses, Vale, és que no fa tant d'això, farà una setmana o dos. Amb la meva millor amiga vam quedar per fer un cafè, estàvem avorrits i vam dir d'anar a una agència de viatges a veure què fer i al final vam pagar com es diu això? Com l'entrada i nos vamos este verano. I, o sigui, va ser tot com molt... A on? Farem un creuer.
No, és que no, és que m'estic queixant molt de que no tinc diners i clar, ara menys. Fatal, no, i ara estic super arrepentit, però sé que després ho gaudiré, no? Però bueno, no sé. Bueno, no, està bé, sorprenent. No. Tu, Marina, què diries? Estàs fent un podcast. No ho sé ben bé. O sigui, què era la pregunta? Que algo molt random que haguis fet aquest 2025. Els premis Enderrock i els premis Crític, com jugar que som influencers de sobte. I no som. Sí, podria ser. I tu? Retweet. I tu, Mireia? Bueno. Un altre cop la pregunta. Algo que et sorprèn que hagis fet aquest últim any? Random. Has d'estar preparada amb la Marina perquè sí. Sí, però això s'acaba fent sempre, no? No sé, viatjar. A on? Doncs vaig anar al Marroc, setmana passada, mentida, fa 3 setmanes. I tornaré a anar al gener. Molt bé. Em va agradar. Molt bé, quina pregunta més inclusiva. Algú vol explicar algun molt random que hagi fet aquest any? No? Espera, sí, let's go. Anem a jugar una mica. A veure, algú vol explicar alguna cosa random que hàgiu fet aquest any? Si no, assenyalaré i haureu de pujar a l'escenari, a davant de la pissarra. Qualsevol cosa. Eh? I aquesta és la meva amiga, just a la fusta. Quina mani. Estic molt orgullosa de tu. Gràcies, Maria. Passa. Sembla el metro, això. Sí, les 5, Verdaguer. Vale, pues fem... Avui podem presentar la secció... Sí? És que en sèrio que tinc bronquitis. De la foto de l'ex amb la cançó en directe o no s'ha plantejat això? Podem fer-ho? Sí, però necessitaré el meu mòbil perquè... Vale. Bueno, potser no. Sí? Sí, bàsicament... Perdó, no és voluntari. Sí? Estàs bé? Vale. La foto de l'ex és bàsicament... A veure... Sí, què era? El convidat passat ens va deixar una pregunta pel convidat nou a darrere una foto que ens vam fer amb la Polaroid que està allà, ara l'agafaré i l'ha de respondre ell i després tu hauràs de pensar-ne una altra pel pròxim convidat, vale? I la Mireia, o sigui, sempre posem la cançó de la Mireia per aquesta secció que es diu la foto de l'ex. He arribat i m'he trobat la teva foto a la paret. Em mira i sembla que em diu que miri el missatge que hi té al darrere. Suposo que hauries dir-me que m'estimaves com quan em deixaves. Notes quan marxaves i no l'he pogut treure. Està tan enganxada a la paret, està tan enganxada com jo de tu i no m'he vist capaç d'arrencar-la perquè sé que s'endurà un tros de la paret igual que tu t'has endut un tros de mi. També sé que no la trec per si algun dia tornes, tant de bo que tornis. Com et trobo a faltar, com et trobo a faltar i ho he guardat tot, però no he llançat res
No sé on està tot, però no he llançat res i una ràfaga de vent em porta a recordar la teva olor. Em desfaig i una llàgrima que cau resseguint la meva pell com fa sols un mes. Feien els teus dits i era un amor de veritat, era el més cert que mai. I era un amor de veritat, era el més cert que mai he tastat, el que mai he tastat. L'he acabat traient sense importar res, ni la paret, ni els teus sentiments. Et vull tenir a prop i menys a l'habitació. Després del que has fet, no vull veure't més. Perdó, a vegades em donen blancazos. La noia que te fa les fotos de xarxes socials. No et vull. No, és molt fort, o sigui, m'oblido de les meves pròpies lletres. Vale, i ara després d'aquesta cançó tan intensa, la pregunta més intensa d'avui, que és quin és el teu Teletubby preferit i per què? És la pregunta que et van deixar la Mireia Pagès i en Marc Ferritz de l'anterior episodi i tu amb la foto que després tornarem a fer perquè Vale. aquest és el resultat. Pues deixaràs una pregunta a la següent convidada del 2026. Vale. És que jo crec que jo no era de Teletubbies. O sigui, o sigui, són els de la muntanya, no, Verda? Tinti Winky, Dipsy... Ja, no, jo és que era dels Loonies. Ah. Sí, llavors no et sabria dir, és que no me'n recordo. Ja, és una merda de resposta. Flop. Ja. I els Loonies quin era? O no, és que no me'n recordo. El groc, que tenia com el pelo pincho, no? Jo el tenia de peluche. Jo també, crec que per això és el preferit. La Lupita 100%. Tenia una estètica tan de nena, en plan... I com es deia el nen? No, és que jo soc molt dolenta amb els noms. El bitxo, aquell. Me'n recordo. Com es deia? Ningú? Que poc fans els Loonies. El groc, no? Sí, el del pelo pincho groc. No. Això són els Teletubbies. Els Loonies. I dels Teletubbies diries algun que t'agrada en plan... Què? No. Vale, Lluís, una cosa que el teu podcast ja va ser com fa molt de temps, en plan... Com... Però per què no parla? L'amor en realitat, Eloi Duran i Lluís Arruga. Ja ens estan robant l'altra vegada el xou, tio. Passa. Jo no he vingut a aquesta ciutat, no? Vols dir que calia fer una escena de Love Actually a la catalana? Bueno, era una referència, en plan super chill. Vale. Tipus que no tenia mala intenció. Era amb tota la bona intenció del món aquest moment musical per presentar-vos la nostra cançó nadalenca, L'amor en realitat. Vale, crec que això va així, vale. A l'ull dret hi tinc una pestanya aquí instal·lada i a la
la casa no hi ets i he perdut la gana. Millor època de l'any és Nadal però em sento estrany. Només de pensar-ho, només de pensar-ho, se'm congela tot el cos. Només de pensar-ho, només de pensar-ho, cor trencat i quasi en nou. Tinc mil teories... Merda. T'has equivocat de lletra, Lluís. Estic equivocat. Torna-hi. Ara. Porto 3 setmanes mirant pel·lis amb ma mare. La d'avui ha acabat igual. 3 torrons i jo plorant. L'amor en realitat. Tinc mil teories sobre com ho fa el Hugh Grant. Segur que em perdonaries si somries com ho fa. Només de pensar-ho, només de pensar-ho, se'm congela tot el cor. Només de pensar-ho, només de pensar-ho, cor trencat i quasi en nou. Abans esmorzàvem i al llit et desembolicava. Ara ja no cantes amb mi i el noi de la mare. Què li darem al formós infantó? Sí. Da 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 què li darem al formós infantó? Abans mel i mató, ara sacs de carbó. L'amor en realitat a l'ullet hi tinc una és un Nadal normal, però tu ja no hi seràs. Em fa plorar, et trobaré a falta. D'acostumar. L'amor en realitat que té la casa és un Nadal normal. Vull un Nadal normal, un Nadal al teu costat. Em sento estrany. Molt bon Nadal a tothom, bon Nadal, sonades. Moltes gràcies, Mireia. Aquest moment musical ja està. Moltes gràcies. Bueno, deixem de fer intervencions musicals, potser? Prou. Vale. I abans de passar a l'última secció /joc, que esperem la col·laboració de totes, et deixem una mica d'espai per si et vols promocionar, vendre't, tot el que vulguis. O sigui, el micro, el mini públic, la càmera és teva. El mini públic, tia, no ens insultis. Bueno, ja ho hem dit, el 2026 trec música, nous singles, un disc, hi haurà bolos, crec. Segur. No, sí, 100%, però bueno, és igual. Hi haurà algun bolo. Aquest any he rodat una pel·li que no sé si surt aquest 2026, no tinc ni idea, però esperem que sí. I res, que vinga amb molta música, algun videoclip i res, ja està. Perfecte. Tens dates de coses? No tinc dates de res, de res. Pendents a les xarxes socials? Pendents a les xarxes socials, a l'Eixotem, a tots llocs. Perfecte. Sí. Genial. Vale. Pues ara anem a ser com les persones més originals per acabar el programa. No ens ho diguis, per favor. És que ja sé per on aneu. Ho vols anunciar tu, no? Sí, va. Bueno, hem dit que ell ha sortit a la sèrie del Jo Mai Mai. Pues, a lo millor potser farem un Jo Mai Mai totes juntes. Però especial Nadal, rotllo... Bé, sí. Bueno, la Marina s'anirà aixecant pel públic, no? Perquè... O no? Sí, no? Primer ho respondrà ell i després ho respondran la resta. Vale. No? Vale, vinga, tiro una. Jo mai m'he ennuegat amb un dels 12 raïms de les campanades. Llavors, queda dir? Sí o no? Sí. Vale. Wow. Sí, pots veure, però si vols dir sí...
No menjo raïm, però no. És que tenies pinta de la típica persona que no menja raïm, que menges lacasitos. Cacauets. Però no t'ennuegues més? T'ennuegues. T'has ennuegat. No, però es fa pasta. Ja, és que cacauet. És raro, és raro. Pasta de cacauet. Algú que tingui alguna experiència amb els raïms? Bueno, però digue'ls-hi, en plan, aixequeu la mà, no? Aixequeu la mà. Qui s'hagi ennuegat? Per què no ho fem tots junts? Jo mai m'he ennuegat amb un dels 12 raïms. En sèrio? Tan poca gent? Qui no menja raïm? Ets al·lèrgic al raïm? I què menges? És que ho he dit! Està clar. Vale. Jo mai he complert tots els propòsits que em vaig marcar l'any anterior. Sí. Sí? Sí. Però fa 2 anys, o sigui, aquest últim any no, els altres 2 sí. Vosaltres? Algú? Aixequeu la mà. No. És difícil, és difícil. Jo mai he enviat un missatge a algú a cap d'any i al matí següent m'he volgut morir. Sí. Públic? Que vergonyosos. Mentideres, gràcies Eloi. Jo mai... ja, bueno. Jo mai he felicitat al Nadal al meu ex. Què? Sí. Però en plan... Vale, hi ha 2 maneres de felicitar el Nadal. Et portes semibé amb el teu ex i li dius bon Nadal, o vas una miqueta a la zorra, o tornem a intentar. No, perquè caiguessin les coses bé, suposo. Però un aprèn, ja està. No es repeteix, no? Mas. Un cop i prou. Jo mai he plorat l'1 de gener. Per què? Bueno, potser és molt intuïtiu. De repente. Per què? Per qualsevol cosa, segur. O sigui, jo no me'n recordo, però 100%. Ja, jo segur, en plan, 100% per un inici d'any, en plan, tio, no, otra vez no. Bueno. I la última? Vinga, tu. 100% sinceritat. Tu també, ara ho feu totes alhora, vale? És que no sé si vull fer-ho. Digue-ho tu. Jo mai no he escoltat un episodi de Sonades i aquest no compta. O sigui, si n'heu escoltat mai cap episodi de Sonades, aixequeu la mà. Mai heu escoltat? Sencer no. Nosaltres tampoc. És que no tens la pregunta llavors. Sí, si l'has escoltat, aixeques, no? No, si no l'has escoltat... Si no. Si no. Qui no ha escoltat un episodi de Sonades? Marina, prepara el ganivet. Però els reels serveixen, no? No, vull dir, al final és el que... No, en sèrio, dona més visibilitat, no? Bueno, millor això que res. És com si traguessis una cançó... Ja entenc. 15 segons de puta mare, tio. Adulta funcional. Tu. Ha estat bé. Ai, pues res. Anem ja acabant el programa perquè bàsicament en 5 minuts ens fan fora. Sí. Segur no vols dir res més? No. Ja he dit massa ara. Podria prou. No, ara tocava que el públic fes... Ai, vale. Podem contractar perquè així no hagi jo de tirar efectos? Clar, els portem. Quina puta merda! Bueno, pues abans d'acabar li donem pas a l'última cançó a la Mireia. I ja està. La introdueixo, no? La cançó, perquè no he introduït cap. Ai, sí, bueno.
Bueno, aquesta cançó es diu Mar de dubtes i va una mica del que va tot aquest programa, no? Bueno, quan em van dir que anava va ser com he de cantar aquesta cançó, perquè és una cançó que parla de lo perduda que pots estar a la vida. I bueno, és que bàsicament doncs és això la cançó. Així que bueno, espero que us agradi. Sóc un mar de dubtes i no sé sortir. Sé que ho tinc tot clar i alhora res gens clar. I ara que comença a fer fred m'agafa la pena de que seràs lluny. I ara que comença a fer fred, voldré que m'abracis i així tot em passi. Sóc de moltes coses i alhora no sé si sóc de res. Aprofito quan no em trobes per amagar-me més i més i més. I ara que comença a fer fred, m'agafa la pena de que seràs lluny. I ara que comença a fer fred, voldré que m'abracis i així tot em passi. I m'agafa la por de que vulguis marxar, de que potser no sóc el que tu has esperat i m'envolten tots els meus pensaments que em fan creure que no sóc suficient. I m'agafa la por de que vulguis marxar, de que potser no sóc el que tu has esperat i m'envolten tots els meus pensaments que em fan creure que no sóc suficient. I ara que comença a fer fred, voldré que m'abracis i així tot em passi. No passa res. Doncs res, moltes gràcies per venir, per deixar-te enganyar i que és real que t'escriurem per venir a la festa que sigui. Sí, però que, però perdó, la festa que estarà com un concert, una listening party, una festa en si mateix. Ai, no ho sé, no. Ja després veurem. us ho dic, sí. Vale. Mentre jo tingui invis. Sí, i estigueu... sí. I estigueu totes atentes a la seva música i a les seves xarxes. Moltes gràcies. I a la seva també. I a la seva.
Ara, per ser una miqueta educades, fem un agraïment a les presències d'aquest episodi, que són la Mira i la Marina de Quilòmetre Zero, l'Eloi i el Lluís, la Mireia Vilaseca a la veu i guitarra, bueno, a l'Espai la Conxita, evidentment, per cedir-nos el lloc, i a les nostres petites becàries, la Júlia Jiménez i la Martina Fernández, per seguir aguantant-nos. I jo volia dir que si us han agradat tant els convidats, teniu episodis amb ells a sonades que els podeu escoltar tots. sí. O si no, reels també. I digues el que falta. Vale. Que també teniu com unes postals moníssimes que va fer Clara Machín. La Clara Machín. Que, bueno, es poden comprar. Són molt xules. És un gran regal de Nadal. I també hi ha una tote bag, només una tote bag a la venda. I també podeu encarregar samarretes de sonades. Sí. Són perfectes. Enviem-nos un DM o ens ho dieu ara. I també hi ha enganxines molt barates. Adhesius. No? Es poden dir enganxines. Vale. I res, ja està. Anem a dir l'edito? Bueno. Quan acabi l'edito, fem l'última cançó, que sabem quina és i l'hem de cantar amb el públic. Tothom la sap. Tothom la sap. Vale. Ai, gràcies. Any nou. Trauma nou. Poseu-lo així, que s'escolti la gent. És la de Santa Nit en català. Tothom la sap, no? La Silent Night, però en català. Santa nit, plàcida